L'entrevista de la ciutat. Hem arribat a 2:15 del matí. Avui passa per la ciutat la regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Calella, la Mariceli Santarén. Demà, dia 25 de novembre, demà dissabte, es commemora el Dia Internacional per l'Erradicació de la Violència vers les dones. A les 12 del migdia i a la plaça de l'Església es llegirà el manifest institucional i també sortejarà aquesta manta solidària de la que n'hem parlat aquests dies, teixida per les mans artesanes de Calella Artesana. Els beneficis aniran destinats al servei SIAT, al servei d'informació i atenció a les dones que hi ha a Calella. Regidora, bon dia. Bon dia. Dèiem amb la regidora Santarén que ella estava molt habituada a les entrevistes telefòniques. Sí. És la primera vegada que ve al plató, que espero que no sigui l'última i que s'hi trobi ben còmoda, regidora. Quan em convideu, aquí seré. Molt bé. Aquests dies el Govern de la Generalitat ha presentat el nou Pla Nacional de Prevenció de les Violències Masclistes amb vistes a la commemoració demà del 25 de novembre, el Dia Mundial en contra de la violència envers les dones. Les marxes exploratòries de reconeixement per pobles i ciutat és una de les mesures que recull el nou pla, és a dir, localitzar en pobles i ciutats aquells punts foscos que fan que les dones, quan anem de nit per als pobles i ciutats, doncs anem mirant a un costat a l'altre, davant i al darrere, per veure si hi ha algú. No? Sembla que amb una miqueta més de llum això potser seria diferent. És una tranquil·litat. No? Exactament. Li vull preguntar, regidora, com arribarà aquest pla? És a dir, com desplegaran aquest pla aquí a la ciutat de Calella, si ho han començat a estudiar? Doncs la veritat és que quan vam llegir la notícia, jo també la vaig llegir, en el moment que la Generalitat es posi en contacte amb nosaltres i vulgui començar a fer aquesta exploració i puguem començar a desenvolupar allò que ens demani, doncs nosaltres posarem totes les eines que calguin per poder actuar. A nivell d'il·luminació sabem que és un tema que preocupa les dones, que preocupa la ciutadania. Ja s'han fet actualment algunes actuacions d'il·luminació, per exemple, les escales del Parc del Mau, la plaça Catalunya també s'ha il·luminat una mica més, la zona de la piscina municipal, s'està a punt d'actuar també a la zona del Passeig Garbí, a la part de dalt de la Riera, en la zona on s'ha fet el nou pàrquing, i a la zona de les Roques de la Nacional 2. Llavors, sabem que hi ha punts foscos, a més, en els actes, sobretot multitudinaris, com per exemple la Festa Major, a les barraques, també hem intentat posar més punts de llum perquè tothom també es senti més segur i puguin anar tranquils a l'hora de tornar o a l'hora d'anar. És que hi fa molt, el tema de la il·luminació. De fet, si camines una miqueta de nit en qualsevol poble, ja no només a Calella, és veritat que la llum és molt tènue, tot i que hi hagin diversos punts de llum, és una llum diferent, no? I entre la solitud de la nit i la poca llum, la veritat és que fa poca gràcia. Sembla que si hi hagués una llum més intensa, potser no tindríem tanta por, no? En aquest cas, a caminar soles o sols. Vull dir que aquí no parlem de les dones, però també és un tema que també afecta als homes. Recordo també en campanya, regidora, que l'alcalde Buch també va parlar de posar botons de pànic també en els passos soterrats, també il·luminar-nos millor. De fet, també és una de les propostes aquestes de la xarxa lila de la Generalitat, de poder tenir aquest botó lila també inclús en el transport públic. Nosaltres, en el moment que tinguem ocasió, també ho estudiarem i ho intentarem posar en marxa, perquè tots aquells punts en el qual ens puguem dirigir sempre que pugui haver-hi algun problema, doncs ens serà per poder estar molt més tranquil·les i molt més tranquils. Sempre ho dic, és a dir, totes aquestes eines faran que puguem tenir els ulls ben oberts i puguem estar atents i atentes a tot el que pugui passar al nostre voltant. Entenc que és, en aquest cas, la Generalitat qui ha de determinar quins són els punts foscos de la ciutat, o és una feina que han de fer vostès des del consistori de sortir a patrullar? Jo crec que també serà una feina conjunta, no? És a dir, suposo que hi haurà alguns punts que poder venen donats i d'altres que entre tots haurem de decidir com els haurem de treballar. Il·luminar més, doncs, en aquest cas, les vies de cara a la nit per poder caminar tots plegats més segur. Homes i dones, en aquest cas, no? Li haig de dir que els pares que tenim cada any adolescent ja, que comencen a sortir una miqueta, doncs, és una de les pors que compartim, no? El fet de que les nenes
els nens també, però és veritat que amb les nenes potser es pateix una miqueta més, no?, que tornen soles a la nit a casa, i home, doncs serà molt d'agrair, la veritat, que els carrers estiguin més il·luminats, perquè és una manera també d'estar tots plegats una miqueta més tranquils, no?, en aquest cas. La veritat és que sí. I a més també hem d'agrair que el jovent cada vegada està molt més sensibilitzat amb aquest tema, i des de les escoles també s'està fent molt bona feina, i tenim un jovent també molt alerta a totes aquestes accions que s'hagin de fer o que hagin d'avisar. Sí, sí. Tot i que les xifres, i no dic que siguin el jovent, les xifres no acompanyen massa, és veritat que hi ha molta pedagogia en els centres educatius, però les xifres canten, la violència masclista creix a Catalunya, 14 feminicidis en 10 mesos, més de 6.000 detinguts per agressions sexuals en l'àmbit de la llar, i un increment de les denúncies que per mi, la veritat, per tot el que hi ha, per mi és poc, un 13%. Haurem de parlar també del per què no es denuncien tots els casos, no? Li vull preguntar, regidora, per als casos atesos a Calella en aquest 2023. Quantes dones han pogut atendre o han vingut a denunciar que patien algun tipus d'agressió sexual? Doncs a través de nosaltres, el tema dels Mossos d'Esquadra, nosaltres no tenim competència, però a través de policia municipal, doncs la veritat és que han arribat unes 44 denúncies de violència en l'àmbit de llar i un total de 36 detinguts han fet en aquest 2023. I vostè, que és la primera vegada que es posa al capdavant d'aquesta regidoria, com valora aquestes dades? 44 denúncies per violència masclista, 36 persones detingudes, que m'agradaria també saber si encara estan tancades o si corren pel carrer entre nosaltres. Això sí que no us ho puc dir perquè aquest és el tema també de la llei, no?, que també parlem de tantes vegades, no?, que entren per una porta i surten per una altra, no? Vostè com valora aquestes xifres? Bueno, són xifres que, com bé has dit, és la primera vegada que m'hi trobo, i són xifres que a mi em fan patir, perquè no deixa de ser un problema que no li passa a una persona, ens està passant a tothom, vull dir, en el sentit de que és un problema social i hem de treballar tots, hem d'estar tots i totes atents i atentes per poder ajudar aquestes víctimes. Llavors, tots els recursos que puguem tenir i tota aquella ajuda que puguem oferir, doncs, com aquell moltes vegades serà poca, no?, però serà necessària. Llavors, a mi les xifres, 44 denúncies em crea una mica de... No, són xifres molt preocupants. Sí. No? Deia vostè, es fa molta pedagogia amb el jovent, als instituts sobretot, i a les escoles, però és veritat que a vegades hi ha casos, i ho veiem perquè ens ho expliquen a través de la televisió moltes vegades, no? Aquests casos de violència sexual, de violacions en manada, parlem de nanos fins i tot que són menors d'edat, no? Sí. Què ens està passant com a societat? L'altre dia també llegia que els pediatres també alerten d'aquest increment, d'aquesta facilitat que té el jovent, per exemple, d'accedir a tot el mercat pornogràfic que hi ha a internet, que a vegades el seu primer contacte sexual és veure una pel·lícula porno, i això no és realment el que és el sexe, com ho sabem molt bé tots plegats, no? Però que després aquestes conductes són les que porten a la seva vida real, no?, en el seu dia a dia, no? I després passen, doncs, violacions com aquestes, no? Jo crec que en manada, no? Jo crec que hi ha actituds i hi ha conceptes que actualment el jovent els està portant a la vessant una mica més romàntica. És a dir, per exemple, quan vam estar ara per Festa Major i estàvem a Barraques, teníem el Punt Lila, al igual que el Punt de la Rula, i jo vaig estar una estona al Punt Lila amb les noies que el dinamitzaven, i te n'adonaves que hi havia accions i comentaris arrel de fer les activitats que nosaltres els hi proposàvem, que dèiem, com pot ser que tenir gelos sigui important per una parella, no? Sí, sí. Perquè és romàntic que tingui gelos, es preocupa per mi, no? Sí, però això no és d'ara, de tota la vida, Però ara està molt accentuat, això. És a dir, si té gelos és que està enamorat i que es preocupa per mi. Home, un moment. Si et controla amb qui vas, què et poses, amb qui surts o amb qui parles, mirem a veure si són gelos o poder tenim un greu problema aquí. Llavors, hi ha algunes actituds que sí que tenim alguns problemes de que poder les estem portant a la vessant més romàntica, no?, amb aquests adolescents, i moltes
apareixen a les xarxes socials. I poder és un problema. Bueno, per això, quan diu vostè que es fa molta pedagogia als instituts, que jo no ho dubto, ni molt menys, de fet jo tinc 2 fills adolescents i ho sé molt bé que es fa molta pedagogia, però és veritat que a vegades potser no acaba de funcionar del tot, tenint en compte de que si el meu nòvio o la meva nòvia és gelosa vol dir que m'estima molt, no? Exacte. Per tant, alguna cosa no estem fent massa bé. I alguna cosa que poder hem de mirar com l'hem d'arreglar o com poder l'hem de portar al seu vocabulari o a la seva manera d'actuar diàriament i com els hi hem de donar aquestes eines. De fet, una de les activitats que hem fet per joves de primer de batxillerat ha sigut un teatre fòrum i era una de les situacions que passava en aquest teatre fòrum. I els alumnes de batxillerat pujaven a l'escenari a actuar com actuarien envers aquesta situació, no? I te n'adonaves que hi havia gent que ho tenia molt clar i d'altres que passaven una mica més desapercebuts perquè ho veien una mica normal. Llavors, aquí poder, a través d'una obra de teatre, o com era el Teatre Fòrum, que vam fer, vam poder encendre i poder tocar una mica les realitats realment com... El que realment passa, no? Exacte. A les aules o al carrer, no? En aquest cas, sí. Parlem de, deia vostè, 44 denúncies per violència masclista. Denúncies. Llavors hi ha totes les que no denuncien, no? Un 13%, no? Han augmentat les denúncies al conjunt del país, de Catalunya un 13%, però encara hi ha moltes dones que no denuncien. I, de fet, ahir es va fer viral una notícia, que no sé si la va veure vostè, d'una dona de Burgos que va fugir del seu carceller. L'havia segrestat unes hores abans, va arribar a l'hospital amb una cadena lligada al coll, l'havia lligat amb una cadena. Ella va aconseguir escapar per la finestra i quan va arribar a l'hospital i va parlar amb la policia, el seu carceller era un home amb antecedents que el 2015 ja va segrestar amb una criatura que va abusar sexualment d'ella i que està al carrer. De fet, ahir va quedar al carrer en llibertat, amb càrrecs, en aquest cas, no? Clar, jo me poso la pell d'una dona que pateixi violència masclista i llegeix aquesta notícia i automàticament penses de què em servirà denunciar si potser encara serà pitjor, no? Sí. Quan veus que entren per una porta i surten per una altra, no? No sé, li vull plantejar aquesta situació, regidora, jo segur que hi ha la millor de les voluntats, només faltaria des del seu departament, però és veritat que en estaments molt superiors la llei ha de canviar d'alguna manera, perquè això no passi, no? Clarament, i hem de sensibilitzar i a més també hem de fer molta pedagogia també als adults i a les persones que treballen amb aquestes dones que han patit o que venen dient que han patit i a més que es pugui actuar envers aquestes persones que fan patir tant a una dona. I a més aquesta notícia que em comentes és per posar-te les mans al cap i... És que no té cap sentit, no? És a dir, un individu que a més ja va estar condemnat el 2015 per segrest una criatura per abusar sexualment d'ella, que ara ho torna a fer i que queda al carrer. No té cap tipus de sentit. Alguna cosa està fallant aquí i molt greu, no, en aquest cas, no? M'agradaria, regidora, que m'expliqués, i per fer una miqueta de pedagogia també per aquelles persones que ens veuen i ens escolten, què passa des del moment que una dona o va directament a la policia o la ve a trobar vostè o ve a política social a explicar que està patint un maltractament. Què és el que es posa en marxa? Bé, nosaltres tenim el CIAT, que és el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, que està donant molt bon resultat i a més donen un servei impecable, les noies que el coordinen, i tenen diferents serveis que ofereixen a aquestes persones. Tenen des del servei d'acollida i acompanyament per poder acollir-les en el primer moment, valorar la situació, escoltar què està passant i veure què poden fer, i arrel d'això ja es desencadenen diferents serveis, com pot ser el jurídic, per si hi ha d'haver-hi una separació, per si aquesta violència s'està patint en algun àmbit concret de la vida d'aquesta dona, o per exemple un servei psicològic que s'ofereix a aquestes persones, a aquestes dones, d'acompanyament d'aquesta part emocional tan tocada, de poder ajudar-les en aquelles situacions en les quals no sàpiguen ben bé què poden fer. I al igual que també moltes vegades aquestes dones venen acompanyades d'infants i joves. Doncs també tenim un servei psicològic per infants i joves que són fills i filles d'aquestes dones que han patit o estan patint, o inclús ells i elles han pogut patir algun tipus
de violència. Llavors és un servei que el donem públicament, gratuïtament, el tenim aquí a les dependències de la fàbrica, a la zona de política social. A més hi ha diferents departaments que estem connectats, des de policia, Mossos d'Esquadra, des del CAP, des de l'Hospital Sant Jaume de Calella, i tots formem una comissió i estem connectats, perquè moltes vegades et poden venir de vies diferents, o poden bé, com has dit tu, arribar a través de la policia, o directament al CIAT, o directament perquè t'han avisat des del CAP, i llavors entre tots ens connectem i treballem. Hem de dir que és un servei confidencial, això és molt important, Molt important. És molt important que les dones tinguin la tranquil·litat del que... el que es diu allà dins, el que es diu no queda allà dins, no? Correcte. Però anem a posar un cas pràctic, perquè això pot passar de dia i potser és més fàcil accedir-hi, no? Però un cas, per exemple, que passa a les 3 de la matinada. Una dona que pateix un episodi de violència i en aquest cas se'n va o truca a la policia local. Què és el que s'activa en aquell moment? La policia té una persona que és el cap, el caporal, que s'encarrega de tots aquests casos, tracta amb aquesta persona, li fa un primer assessorament, si s'ha de posar una denúncia també se li fa l'assessorament per posar aquesta denúncia, i després ja es comencen a desencadenar totes aquelles petites accions que es puguin anar resolent. Està molt bé perquè des de la policia es fan formacions a tot el que seria la policia local, també formacions específiques a les persones que dinamitzen aquesta unitat, no? de proximitat i de relacions amb els ciutadans. És aquesta persona amb la qual es poden posar en contacte i són els primers que poden atendre aquest cas, i aquí és on després ens podem derivar si ens l'han de derivar com a CIAT per poder-la atendre psicològicament, poder-li fer algun assessorament de cara també als seus infants, perquè també necessiten algun assessorament escolar per si han de canviar d'escola, de municipi, etc. No? Llavors, doncs, és molt important que aquí hi hagi una bona xarxa, i és per això també que treballem molt plegats i que estem molt connectats i vinculats entre tots i totes. Una de les principals pors que tenen les dones que denuncien un acte de violència és denunciar i haver de tornar a casa, a conviure, en aquest cas, amb la seva parella, no? Amb el seu agressor, en aquest cas, no? Ho tenim resolt, això, regidora? En aquest cas nosaltres podem derivar a que pugui fer... de que pugui marxar de casa i pugui estar en algun lloc segur, i tenim algun... Tenim llocs segurs aquí a la ciutat? Sí, per poder. Sí, podem estar tranquils amb aquest aspecte. Demà és el dia de l'erradicació per la violència, és el dia internacional, el dia és cada dia, per l'erradicació de la violència. No hauria d'existir el dia de demà de cap de les maneres. Què és el que han preparat? Hi ha una lectura del manifest demà. Què diu el manifest d'aquest any? Doncs el manifest parlarà d'això, de que és una cosa que passa diàriament, que ens ho podem trobar ben a prop, de que tots i totes hem d'estar presents i de tenir els ulls ben oberts i de poder escoltar aquelles persones que ens puguin necessitar, de que no és una cosa d'una persona, sinó que és de totes i de tots, i això és el que dirà el nostre manifest. I a més, és com aquell que diu, tancarem el cicle amb aquest manifest, perquè ha sigut un mes amb moltes activitats. No volíem que tot estigués en un mateix dia, sinó que fos un mes en el qual hi puguem parlar i puguem fer pedagogia des de diferents punts, ja siguin amb joves, amb infants, a través d'un conte, amb algun tipus de petit esquetx o obra de teatre obert al públic, algun taller de defensa personal que podia participar qui volgués. Per nosaltres era important que pogués ser visible no només un dia, sinó més dies, i que pogués arribar a molta més gent. El manifest es llegirà demà a les 12 del migdia. Ho farà la Pilar Rocafort? La Pilar Rocafort. Per què la Pilar? La Pilar és una persona que treballa dintre d'aquests cercles, és a dir, forma part de la sanitat, és forma part d'aquest cercle d'intervenció amb una dona que pateix violència. A més, anys enrere, si no vaig malament, també ha sigut regidora de política social. I a més, molt bona regidora. És una de les àrees que participa dintre d'aquesta comissió, i que menys que algú que ha tocat i que toca diferents àmbits que poden intervenir en una situació de violència pugui llegir aquest manifest. I com ja m'ha explicat aquests dies aquí a la ràdio,
l'associació Calella Artesana, els artesans de Calella han teixit una manta solidària que és preciosa, que és una passada, que la tenen exposada en aquest local que han inaugurat al carrer Bruguera número 34. És una manta, l'altre dia en parlàvem amb ells, que van venir aquí a la ciutat, que és molt més que una manta, no? Sí. Són quadrets que s'han anat enganxant, fets de ganxet, cada quadret amb l'energia de la persona que l'ha fet, volcada en aquest acte solidari, no? Sí. Per recollir, en aquest cas, diners per ajudar el SIAD. Això li vull preguntar, per què diners? Per ajudar el SIAD si és un recurs públic. Quins són aquests diners que els fan falta? Perquè s'ha de financiar, poder també per ajudar a aquest lloc que necessitem també d'emergència o per algun assessorament concret que necessiti aquesta persona, que nosaltres puguem ajudar una miqueta i que puguin tenir aquest granet de sorra per poder ampliar i per poder donar un servei encara millor del que ja s'està fent. I a més, aquesta manta, com bé has dit, són quadradets de diferents persones. Jo recordo el dia que hi vaig anar mentre la feien i hi havia un clima especial per fer aquesta manta. Així que tancarem amb aquest sorteig i la persona que se l'emporti serà la persona amb més sort i tindrà un granet de sorra. I a més, a part que és una peça única, una peça única amb molt bona energia. I feta a mà. Suposo que es poden comprar butlletes a diferents establiments de la ciutat. Si de fet entreu a radiocalellatv.cat hi ha el detall dels llocs on es poden comprar butlletes al preu de 2 euros, però suposo que demà també a la plaça abans segur que les acabaran se'n vendran, no? De vendre. Molt bé. Doncs demà a partir de les 12 del migdia els actes per tancar, en aquest cas, aquest mes per la igualtat, que cada novembre es celebra a Calella de Mar en aquest dia mundial per l'erradicació de la violència vers les dones. Algun missatge final, regidora? Bé, doncs repetir una vegada més que hem d'estar atents, hem d'estar atentes, hem d'ajudar, hem de tenir els ulls ben oberts i escoltar molt a les persones que tinguem a prop i poder donar suport a totes aquestes víctimes de violència masclista. I la responsabilitat que també tenim com a ciutadans, no? A vegades, no? Perquè, bé, si sabem de casos, a vegades això pot passar al costat de casa, no? I com a ciutadans també hi tenim una responsabilitat aquí, no? És una responsabilitat de tots. Exactament, sí. Regidora Santarén, gràcies per haver vingut. Moltes gràcies a tu. Tingui un bon dia, gràcies. Gràcies.